Bon dia, gent, i benvinguts a Curiositats TV, que us presenta aquest espai David Flor, com cada dia al matí us vull presentar una curiositat històrica a la qual tots desconeixem, i si la coneixem, doncs almenys li fem memòria i la recordem, no? Mireu, en aquest país o aquest món es pot morir de moltes maneres. Es pot morir d'accident, es pot morir al treball, es pot morir d'infart, es pot morir de mil maneres, però a que no diríeu que es pot morir de risa? Pues sí, pues mireu, Alex Michael, a l'any 1975, era un anglès i es va morir rient. Sí, a carcajada límpia. Va estar més d'una hora rient, vale, sense parar. Això li va causar un paro cardíac i, bueno, va caure fulminant a terra, mort. El senyor Alex Michael, senyor anglès, nacionalitat anglesa. I ho va fer mentre es veia una sèrie molt coneguda, que es deia Los Goonies, la coneixeu, veritat? Pues li va causar tal risa aquella sèrie, una escena d'aquella sèrie, que va començar a riure, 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 durant una hora, i això, com ell tenia problemes també de cor, ¿vale?, li va provocar una aturada cardíaca i es va quedar freixit veient la sèrie, rient durant més d'una hora. Quina millor mort que morir rient, veritat, amics? Però bueno, aquesta ha sigut la curiositat del dia, una curiositat molt curta, acostumats a la que fem cada dia, però també valia la pena recordar-la, que també es pot morir rient amb aquesta vida. Vinga, amics i amigues, fins demà a Curiositats TV, presentat per mi, per David Flor. Fins demà.